veure en este vídeo com llegir el comptador ràpid utilitzant una funció tecnològica que és la control HSCExt. És una funció més avançada que permet controlar el comptador d'una manera més completa, podríem dir. Entonces, bueno, la funció és esta, així hi ha un pocs passos a seguir i així tenim tots els paràmetres associats a aquesta funció, que són molts paràmetres però en gastarem només uns pocs. Bueno, el primer que tenim que fer és, se n'anem al main, i la configuració del comptador és la mateixa que tenim en el vídeo anterior. La configuració del comptador no l'ha canviat, està tal qual. Me'n vaig al main i funció tecnològica, contadores, arrastre i em crea un DB instància, li dic que sí i ahí tinc la funció. El primer que tinc que fer és agregar un DB que podria ser, agrego un DB que li dic, a veure com li he dit així, li dic datos HSC, datos contador rápido, aceptar, i cree una variable que es diu mi HSC i és una variable de tipus HSC count. HSC count. I és una variable especial de comptador. I automàticament apareixen un muntó de variables associades a aquesta variable HSC count que ara veurem. Tornem al main, així li diguem que és el local HSC1 perquè jo estic treballant en el comptador d'alta velocitat d'1, recordem que en tenim fins a 6, és el 1, i així li fique dins de datos HSC, que és el comptador que acaba de crear, el DB que acaba de crear, mi HSC, ninguna entrada. Enter. I ho deixo així. Les eixides no les vaig a utilitzar. En això ja li estic dient que vaig a utilitzar la instrucció ctrl-hcext en el comptador ràpid 1 i en aquestes variables. Molt bé. Declare. Què és el que vaig a fer? Si mire les variables associades que tinc totes aquestes variables associades a aquesta funció, que són aquestes variables que n'hi ha ací dins. Que són totes aquestes variables. Primer que res, on llisc el valor del comptatge? En current count. Current count és el valor actual del comptador. De totes maneres, si seguim així, em diu que el primer que tinc que fer és activar les variables booleanes en SCH i en 5. Diu, esto permitirá contar y hacer un reset en la entrada 5, reset hardware. El NSCH és enable SCH, és una variable booleana NSCH que el que fa és habilitar el comptador. Cuando es true, activa el contador para contar pulsos y cuando es falso, el desactiva el contaje. Per tant, tinc que tindre la 1. Y la N5, cuando es true, activa la entrada de sincronización para hacer un reset hardware. Que, si recordem, la tinc així en el comptador, és esta entrada 5 que la tinc habilitada i era l'entrada número 3, o la que li havíeu dit. En això, a l'activar això, aquesta entrada vaig a fer un reset hardware. Entonces, perquè això funcione, la funció em demana que habilite entrar en SCH i en 5, que puc fer penjar-ho d'un always true, que és el que vaig a fer. Si penja un always true així,
i posa una bobina i busque la entrada datos HSC, MySHC i busca la entrada enable SCH, que és esta. En això estic habilitant el comptador. I ara, a continuació, si vull habilitar el reset per hardware, li fico una altra bobina. Així, li fico una altra bobina i així busque en datos SCH, mySCH.enable sync. Molt bé. En això hauré habilitat el comptador i hauré habilitat l'entrada de sync hardware, que recordem que l'han configurat en la número i0.3. Són aquestes dos, enable SCH i enable sync. Diu, el valor de comptatge està en la variable current count. La variable current count és esta, és un doble entero. Ahí llegiré el valor del comptador conforme va comptant. Quan gire l'encoder, aniré comptant aquest valor, el tinc, si vull manejar-lo així, no sé, el vull manejar així, el datos SCH, MySCH, current count, si vull manejar-me-lo a una variable que jo tinc així que diga contador, conteo, no sé. És una variable doble entera. O directament llegiu aquest valor. Ahí ja tens el valor del comptador, el valor dels pulsos. Això són pulsos directament. Molt bé. I per últim, com podem fer un reset software? Perquè en la nostra aplicació possiblement ens interessa fer un reset per software, cosa que en l'anterior configuració, en l'anterior utilització del comptador ràpid, així no podíem fer un reset per software. Per fer un reset per software tinc que utilitzar aquesta instrucció, que és una instrucció més avançada per a poder controlar l'encoder, el comptador d'una manera més avançada. Entonces, per a fer un reset software, diu, la variable NCV carga un nuevo valor al contador. El nuevo valor está en new current count. Si el valor es 0, podríamos decir que estamos haciendo un reset por software. És a dir, jo quan habilito una condició de reset, li carrego un 0 a la variable new current count i habilite enable CV. I a l'habilitar l'enable CV, què estic fent? Manejar un 0 ahí. Perdona, a l'habilitar en CV el que estic fent és posant a 0 el comptador. Si jo no vull posar-lo a 0, sinó que vull posar-lo, per exemple, a 5.000 pulsos, així li clavaria un 5.000. I a l'activar aquesta condició de reset, manejaria un 5.000 així, i a l'activar això, el comptador, el valor del comptador, en comptes de resetejar-lo a 0, el passaria a 5.000 pulsos. Però no és el nostre cas. El nostre cas és fer un reset per software. Jo en la meva aplicació puc resetejar el comptador o bé quan l'oscillo toca el final de carrera o bé quan, no sé, quan vull resetejar-lo per software. No sé, en un moment determinat que m'interessa resetejar-lo. I entonces utilitzaria això. Així estaria la condició de reset i faria això. I entonces simplement li dono així la condició reset, seria, i així li manege un 0 a la variable datos HSC, MySCH, new current count, i així li clave una bobina que habilite datos SCH, MySCH, enable, hem dit que era enable CV. Enable CV. Ixa. D'esta manera estic fent un reset per software. Fent això, podria llegir el valor del comptador
utilitzant aquesta instrucció i ara el valor del comptador no el tindria en el i de 1000. Bé, en el i de 1000 que ha dit antes també el podria llegir, però ara el valor del comptador realment el tinc en current count, datos HSC, my HSC, current count. Ahí és on està el valor del comptatge actual. N'hi ha molt més paràmetres per a fer moltes més coses que en la nostra aplicació en principi no anem a fer ús d'elles, per tant no vaig ni a explicar-les. Si ens farà falta, entraríem en algun detallet més, però en principi d'esta manera podem llegir el comptador utilitzant aquesta instrucció tecnològica més avançada.